El nostre experiment es diu cap a on assenyala la fletxa. Necessitem aigua, un got de vidre i un paper amb aquesta fletxa. Cap a on assenyala la fletxa? Cap a la dreta! Ui. I ara? Cap a l'esquerra! Hi ha un fenomen que es diu refracció i significa que quan la llum traspassa per una substància transparent canvia de direcció. Quan vam posar l'aigua, la fletxa mirava cap a un costat i quan li vam posar l'aigua va mirar cap a l'altre costat.